Aquest és l'aspecte que presenten les obres d'arranjament del passeig de Cal Metre i que l'Ajuntament de Gironella vol recuperar com a zona d'esbarjo per la població. Els treballs s'inclouen en el projecte de recuperació del patrimoni industrial del Llobregat per part del Consell Comarcal del Berguedà i té una inversió de 90.000 euros finançada al 50% per l'Ajuntament i per un ajut europeu FEDER. L'Ajuntament de Gironella va voler presentar un projecte d'integració d'aquesta colònia de Cal Metre d'una manera absolutament total en el nucli, per tal de guanyar un espai molt més ampli pels ciutadans i d'una manera especial pels vianants i, per tant, guanyar una zona tranquil·la, amb molta sombra, amb vegetació, però sobretot guanyar també una nova visió del que seria el riu Llobregat. Fins ara estàvem acostumats a veure el riu des d'una banda i ara el que volem és aprofitar aquest riu també i veure'l des de les dues bandes. Les obres preveuen l'arranjament d'una superfície de poc més de 1.000 metres quadrats entre el Pont Vell i la primera nau edificada de la colònia de Cal Metre. Hi haurà un espai central formigonat per facilitar l'accés a l'ascensor que connecta amb el barri històric i laterals amb zones verdes i la recuperació d'elements urbans històrics del poble. Recuperem les pedres del gren als carrers del nucli històric en el seu moment, és a dir, recuperem les llambordes dels carrers que havíem tingut en la zona de la muralla, en la zona del Pedró, i que en el seu moment varen eliminar-se, i les recuperem com uns espais en els quals, entre altres coses, i intentarem que neixi el verd, entremig d'aquestes llambordes. En el marc de la recuperació dels espais de Gironella, el passeig permetrà als mateixos vilatans conèixer la colònia urbana de Cal Metre, on encara hi viuen famílies, i guanyar un nou indret ideal per fer-hi activitats culturals i de lleure. Aquestes obres el que fan és adequar aquestes infraestructures perquè no només es pugui fer cultura durant un dia, sinó perquè la cultura pugui ser exercida per sempre més en aquesta zona. D'acord? Això vindrà també amb el condicionament de punts de llum per poder-hi fer concerts sempre, de poder adequar algun dels edificis interiors de Cal Metre per dur-hi a terme concerts. La primera d'aquestes activitats serà la mateixa festa d'inauguració, que sota el nom de Cal Metre Reviu preveu música, cultura i gastronomia els dies 9, 10 i 11 de juny. Organitzada pels promotors dels vermuts musicals a l'espai Voilà de Manresa, durant 3 dies es podrà gaudir de les propostes culinàries de 6 food trucks i actuacions musicals que inclouen el grup local Rupits, els Bipolar i l'únic concert que oferiran els Blau Mut a la Catalunya Central aquest estiu i que es farà per qüestions d'aforament al local del Blat, just a l'altra riba del riu, divendres 9 de juny a les 10 del vespre. La intenció tant de l'Ajuntament com dels promotors de Cal Metre Reviu és mostrar les possibilitats d'aquest nou espai urbà, un indret màgic per passejar a la vora del riu Llobregat i que recupera el passat pensant en el futur.